La Conca de Barberà ha viscut la Diada de Sant Jordi intensament, amb els ulls posats a Montblanc, on, segons la llegenda, Sant Jordi va matar el drac. Les floristeries, la rosa vermella, ha estat la protagonista, però aquest any acompanyada per la bandera estelada de la independència en una aposta que ha fet l'Assemblea Nacional Catalana i que ha comptat amb el suport de les floristeries de l'Espluga i Montblanc. Hi ha la novetat de l'estelada, aquest any tenim la rosa de l'estelada, que ha tingut força èxit, doncs molt bé. Sí. A veure, les novetats, el millor és que aquest any han fet més incís amb el de l'estelada. Com a novetat és la que... I doncs, és que sempre és... rosa, més simple, és, vull dir, tampoc massa carregada i tot això, no de llances. Hem tingut gent des de un quart de vuit de la matí, ja teníem gent, perquè ja hem començat a muntar al carrer, i han tingut gent i ja no han parat. Les llibreries de la comarca han tret al carrer les seves parades des de primera hora del matí, on els conquencs han començat a passejar per trobar les novetats literàries de l'any. Fins ara el que més s'ha vengut jo diria que és el de l'Espinosa, el de les brújoles, el nou d'enguany. Després Sílvia Soler, comença l'estiu, potser el que més. Llavors ara estem notant que ens hem quedat una mica curts amb Victus, que ha sortit en català enguany, i no ha arribat tot el que esperàvem. Aquests potser són els que més hem notat. No, és igual, la canalla surten, venen, miren amb els professors, després es queden amb el que hi ha i venen amb els pares. I després, clar, les senyores venen a buscar el que convingui. I algun senyor que agafa el que creu que li agradarà, per si de cas no li encerten. Aquest llibre d'Albert Espinosa és un dels més buscats avui arreu del país, Diada de Sant Jordi, però també aquí a l'Espluga de Francolí, on centenars de persones han sortit al carrer per complir amb la tradició i regalar el llibre o la rosa. Aquí a Montblanc, la plaça Major és el centre neuràlgic d'aquesta Diada de Sant Jordi. En aquest punt, els paradistes s'han aplegat per vendre roses i llibres. Tot i així, avui els montblanquins centren l'atenció fora les muralles. Com cada any, els montblanquins han reviscut l'entrega de la rosa de Sant Jordi a la princesa, un acte que s'ha convertit en l'autèntic símbol d'aquesta diada. Una llegenda que se situa a la vila ducal, tal com recull Joan Amades en el seu costumari català. També, com marca la tradició, el cavaller Sant Jordi ha arribat muntat dalt d'un cavall, davant el poble i la noblesa del Montblanc medieval i enmig d'un miler d'espectadors, i ha lliurat la rosa a la princesa com a símbol de l'amor. Mireu, princesa daurada, sols tinc aquesta rosa del meu cor, per oferir. La bondat del vostre cor fa que aquesta rosa sigui encara més bonica. Doncs la veritat és que m'he posat molt nerviosa perquè no tenia gaire clar el que havia de fer, si posar-me a la banda dreta del Roser o el de l'esquerra, o que si el Guillem venia o no arribava a Sant Jordi i tot això, però al final encara ha sortit més o menys bé. Oh, la veritat és que fa molta il·lusió perquè veus a tothom, clar, que està content, però tota la gent que està contenta t'ho transmet a tu i encara fa més... A mi, per exemple, em fa molta il·lusió tot això. L'acte ha acabat amb els diferents balls protagonitzats pel ball de banderes de les quatre cases nobiliàries i el ball de donzelles. Al final, els soldats han entregat la seva rosa a les montblanquines. Com a novetat, aquest any Montblanc s'ha proclamat la població dels enamorats de Catalunya. A més, aquesta Diada de Sant Jordi, l'Associació Juvenil Auvengen, la Biblioteca Mossèn Ramon Muntanyola i el PIC Francolí han organitzat un concurs via Twitter per triar la millor piulada de la Diada. Al llarg del dia, els participants han publicat una piulada sobre la Diada, de temàtica lliure, amb l'etiqueta Coixinet e Diada 13.